Bon dia. De quin curs sou? De quart d'ESO. Vale, molt bé. No hi ha ciències i lletres, no? Quart d'ESO encara? Heu fet física? Sí. Energia cinètica? Sabeu el que és? Perfecte, doncs avui aprendrem el que és energia cinètica, d'acord? Entre d'altres coses. Algú em pot dir la diferència que hi ha entre un sòlid i un líquid? No? Segur que no? Home, alguna vegada heu tocat un sòlid i un líquid, no? Quina és la diferència entre un sòlid i un líquid? La textura. La textura. Què significa la textura? Significa que si jo tinc un sòlid, d'acord, el pots tocar i no es deforma. Si jo tinc un líquid, en canvi, el puc deformar. Bueno, això a què és degut? Això és degut en què en un sòlid, d'acord, tinc molècules i aquestes molècules estan en posicions d'equilibri, de manera que estan vibrant una miqueta, però no es poden moure gaire. Com que no es poden moure gaire, el que succeeix que és quan jo intento fer una deformació del meu sòlid, aquest sòlid no es mou, d'acord? Per altra banda, si jo tinc molècules, per exemple, aquestes, que serien una representació artística del H2O, d'acord? És a dir, de l'aigua, què és el que succeeix? Aquestes molècules es poden moure i a sobre de tenir molta mobilitat tenen espai per moure's. Això què significa? Que si jo intento deformar aquest líquid, les molècules poden moure's i, per tant, puc canviar la seva forma. Per tant, la diferència entre un sòlid i un líquid és que en el sòlid tenim les molècules millor empaquetades, que es mouen més restrictivament, d'acord? I estan ordenades d'aquesta manera tan bonica. En un líquid les molècules es poden moure molt, d'acord? Tenen més energia perquè es poden moure més i a sobre ocupen un espai més gran. Bueno, doncs el que anem a fer ara és veure precisament com el que tenim aquí és un líquid, el que tenim aquí és un líquid, d'acord? I el que anem a veure és com passa això a un estat cristal·lí. I això com ho fem? El que farem serà introduir aquí dintre una mica de sòlid. Per què? Perquè si el que tenim és aquest tros de sòlid i l'introduïm en el líquid, d'acord? Fixeu-vos que el que farem serà ajudar les molècules a trobar aquesta posició d'equilibri. És a dir, ajudarem d'alguna manera les molècules a muntar el puzzle tridimensional que és el cristall. Molt bé. I a sobre veurem, per una altra banda, on va parar l'energia que tenien les molècules en l'estat líquid. Agafa aquí un moment. Digue'm com està, quina temperatura té això? Més o menys. La temperatura ambient, no? Més o menys. No té una temperatura especial, no està especialment calent, no està especialment fred. Ara el que anem a fer és ajudar les molècules a ordenar-se en l'estat cristal·lí, d'acord? En l'estat... No, agafa. D'acord? Molt bé, ara el que farem serà ajudar aquestes molècules, a vegades no surt, si no surt agafem un altre pot. Intentarem ajudar les molècules a formar aquest puzzle, d'aquesta manera el que farem serà ficar l'estructura cristal·lina aquí dintre i veurem primer com s'ordenen i segon on va parar l'energia d'accés del líquid. Veieu que formen unes espigues? Sí. Per tant, ja veiem que les molècules estan més ordenades i ara ella ens dirà on ha anat a parar l'energia. Està calent. Està calent. Molt bé. Sí, senyora, aquest pot està calent. Està calent però no crema. D'acord? I aquesta escalfor d'on ve? Aquesta escalfor ve del moviment de les partícules, que era molt ràpid a la fase líquida, és més restrictiu a la fase sòlida i aquest excés d'energia ha anat a parar a les vostres mans en forma de calor. Us podeu passar el pot, Bueno, molt bé, doncs us he enganyat una mica perquè us he dit que això és un sòlid i això és un líquid, d'acord? El líquid està desordenat, però resulta que us he enganyat perquè el líquid, a vegades, si nosaltres baixem suficientment la temperatura, també es pot comportar com un sòlid. És a dir, podem intentar que les molècules no es moguin, d'acord? I d'aquesta manera que sembli un sòlid a temperatura ambient. L'exemple més clar és el vidre. El vidre, encara que no us ho creieu, és un líquid i aquest líquid, les molècules estan parades i d'aquesta manera aquest líquid ens sembla a nosaltres un sòlid. Però resulta que per nosaltres veure aquest líquid comportar-se com un líquid, és a dir, fluir, hauríem d'esperar molt de temps i per sort tenim algun altre material al qual les molècules estan movent a una velocitat que està entre la velocitat que tenen les partícules en el líquid i en el sòlid. Fixeu-vos que si jo el que faig ara és deformar aquest material lentament, això es comporta com un líquid, d'acord? Però si el mateix material el deformo ràpidament, s'ha comportat com un sòlid.
Això és perquè les molècules aquí dintre s'estan movent entre aquesta velocitat que fa que es comporti com un líquid i aquesta altra velocitat que es fa que es comporti com un sòlid, d'acord? Molt bé, per tant, el que tenim és líquids que es poden comportar com a sòlids, si algú no s'ho creu, d'acord? Veieu la piloteta aquesta, si jo la faig botar, ei! On ha anat? A parar. Vale, perfecte. D'acord? Si jo la faig botar, d'acord? Veieu que es comporta com un sòlid. Bueno, aquest material, de fet, hi ha un altre material que podeu fer a casa, que es comporta com un sòlid i com un líquid, que és senzillament una barreja de maicena amb aigua, d'acord? Aquesta barreja, si jo l'agafo i vaig modificant la seva estructura constantment i ràpidament, d'acord? Es comporta com un sòlid, d'acord? Però en el moment en el que jo pari, què és el que passa? Que es comporta com un líquid. I això per què és? Aquí dintre el que tenim són partícules de maicena dintre de l'aigua, d'acord? Aquestes partícules de maicena es comporten igual. Alguna vegada heu anat amb metro en hora punta, a les 8 del matí? No? Doncs si alguna vegada heu anat amb metro, imagineu-vos que nosaltres volem entrar al metro i per fer això agafem embranzida i ens tirem en contra de la gent que està dintre del metro. Què és el que passarà? Que el que et trobaràs serà un sòlid, és a dir, no podràs entrar. Per tal d'entrar, què has de fer? Entrar a poc, de manera que la gent es vagi apartant, d'acord? I d'aquesta manera es comportarà exactament igual que ho fa un líquid. És a dir, en aquest cas, el que està fent aquestes partícules és deixar-me passar, anant-se recol·locant, exactament igual que fa la gent en el metro quan tu intentes passar a dintre, d'acord? Jo, de fet, ara, que tinc les mans ficades aquí, això és un sòlid, d'acord? Pots agafar un moment això? Fort, Potser, potser et pringa una mica. No, agafa fort, agafa aquí. Vale, i ara intentaré apartar les mans, a veure què passa. D'acord? Què ha passat? Que quan les he intentat apartar d'una manera ràpida és el mateix que quan vols baixar del metro d'una manera ràpida. Les partícules de maicena no et deixen. Dóna un cop fort aquí ara. Un cop fort i sec. A veure què notes. Sí. És un sòlid o un líquid quan intentes passar ràpidament? I ara, potser millor amb els dits que no passa amb el puny. És un líquid, vale? Ara, senzillament tindràs... Vale, molt bé. Bueno, doncs aquests materials... Per tal d'estudiar aquests materials, d'acord, nosaltres el que fem és intentar moure les partícules d'una manera ràpida i d'una manera lenta, de manera que quan encertem com es mouen les partícules en la manera amb la qual les estem movent, és a dir, amb la freqüència amb la qual les estem movent, el que fem és aconseguir moure les partícules. Això es veu clarament, per exemple, en un pèndol. Un pèndol oscil·la amb una freqüència determinada. Si jo el que intento és fer oscil·lar aquest pèndol donant cops d'una manera massa ràpida, què és el que passa? Que a vegades el paro, d'acord, i a vegades el faig moure. El mateix passa si dono cops d'una manera molt lenta, d'acord? A vegades el paro i a vegades el faig moure. Perquè es mogui aquest pèndol, què he de fer? Donar cops amb la mateixa freqüència amb la qual aquest pèndol s'està movent. Per tant, si la força que jo faig externa és la mateixa que la freqüència de la força externa és la mateixa que la freqüència amb la qual oscil·la aquest pèndol, aconseguiré moure'l. Anem a fer el mateix amb aquestes partícules. Aquestes partícules s'estan movent a una certa freqüència, d'acord? Doncs el que vaig a fer és moure-les, però en comptes de donar cops, el que vaig a fer és moure-les d'una manera més intel·ligent i és donant cops amb en forma de so, d'acord? I per tant, en aquest cas, si tenim un so agut, el que tenim és que estem donant cops amb una freqüència molt alta. Ara el que vaig a fer és baixar la freqüència, a veure per quina freqüència, com ha passat en el cas del pèndol, aconsegueixo moure les partícules. A veure què passa. Què és el que passa quan nosaltres aconseguim que es moguin aquestes partícules a la mateixa freqüència?
D'acord? El que aconseguim ara mateix, el que estem fent és anar donant cops a les partícules amb les freqüències amb les que ho fan d'una manera natural. De manera que el que faig és donar un cop, quan baixa li dono un altre cop, quan baixa li dono un altre cop i aconsegueixo fer aquestes estructures. Evidentment, si jo pujo la freqüència un altre cop, aquestes estructures desapareixen. Bueno, nosaltres, en comptes de fer aquests experiments amb un altaveu, ho fem amb un camp elèctric que és variable, que té una certa freqüència, i l'aparell que utilitzem per fer això és aquest d'aquí, que és un aparell que s'anomena d'espectroscopia dielèctrica. El nom és complicat, però és exactament el mateix que hem fet amb aquest altaveu. Sí? Molt bé. Hi ha algun dubte? No? Curiositat? Segur? Ni tan sols de recepta? Bueno, doncs, moltes gràcies.